Molt bé, doncs, si us sembla, comencem. Bona tarda a tothom. Comencem amb el ple ordinari del dia 14 d'abril. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte anterior. No sé si algú vol comentar alguna cosa, si no, si ningú presenta cap esmena, doncs la donaríem per aprovada. El segon punt és donar compte dels decrets de presidència i de les resolucions de gerència. Pel que fa als decrets, des del 163 fins al 302 i pel que fa a les resolucions des de la 101 fins a la 144. No sé si algú vol comentar alguna cosa. Suposo que sabeu que teniu tots a la vostra disposició els... Sí. Jo havia demanat algun decret i m'agradaria que m'expliquéssiu una mica aquest decret de lo 255, em sembla que és la contractació d'aquests serveis d'anàlisi jurídic. És per la... Bueno, el decret diu contractació serveis d'anàlisi jurídic. Sí, explico jo. Del... Li explico el procediment aquest i si hi ha algun altre comentari. Bé, això és en relació... El Consell Comarcal té delegades les competències de gestió de depuració de les depuradores de la comarca, com sabeu. Per una banda hi ha depuradores en funcionament que donen servei al nucli que dona nom a la depuradora i amb algun altre nucli que hi va a parar. Després hi ha altres nuclis, municipis o pobles que encara no tenen aquest servei i s'estan fent els estudis d'aigües blanques, això en paral·lel. Dintre d'aquesta competència hi ha la gestió de les depuradores a través d'una empresa en aquest cas i també tots els efectes que se'n deriven. Hi ha algun cas que hi ha algun paràmetre que quan fem els anàlisis de seguiment no surt bé i hi ha un cas que passa de forma més o menys reiterada de fa un temps en un lloc en concret i això ha generat sancions i ha generat recursos contra aquestes sancions i que s'hagin portat al jutjat. L'equip de govern, quan va arribar ara fa un any i mig, doncs em va trobar unes quantes que venien de la legislatura anterior i al cap d'un temps de veure que això era reiterat i que tenia una dinàmica continuista, per dir-ho d'alguna manera, doncs vam considerar necessari de fer un anàlisi jurídic de l'enfocament que li estàvem fent des de la casa per veure si era encertat, si era millorable, si hi havia alguna cosa a fer diferent i en aquest cas va cap aquí. És a dir, s'ha demanat a 3 empreses de juristes del país, una d'elles és la que ha guanyat, ara no recordo el nom, i és la que té l'encàrrec de fer una anàlisi de com fem els expedients, per tant internament, com fem la defensa jurídica, per tant externament, i veure això, si el que fem és tot el que podem fer o podem fer alguna cosa diferent o podem fer alguna cosa millor. Aquesta és la finalitat d'aquesta contractació. Del Consell no... Vam considerar que els serveis jurídics estan capacitats per fer la feina que fan i molta més, lògicament, però també el temps és el que és, i vam entendre que empreses especialitzades en temes de medi ambient i que tenen com tots la seva casuística, ens va semblar que podia ser més encertat i aquest va ser el plantejament. I també un punt de vista extern que des de fora ens digui si ho estem fent bé o no. Senzillament és això. Una altra cosa? Molt bé. Doncs passem ara al punt 3, proposta d'aprovació de l'addenda de modificació per l'any 25 del conveni de coordinació entre l'Agència Catalana de Consum i el Consell Comarcal. Atès l'informe de secretaria de 14 de març, atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General de 8 d'abril, es proposa al ple del Consell Comarcal l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'addenda de modificació per a l'any 25 del conveni de coordinació d'actuacions en desenvolupament de la delegació de competències en matèria de consum de l'Agència Catalana de Consum de la Generalitat al Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Segon, que es comuniqui el contingut d'aquest acord a l'Agència Catalana de Consum per al seu coneixement i efectes oportuns. Tercer, publicar l'addenda de modificació del conveni aprovat al Butlletí Oficial de la Província
i al web de registre de convenis de la Generalitat. Quart, autoritzar el senyor president a la signatura de documentació que sigui de menester. Molt bé, alguna pregunta sobre aquest punt? Doncs passem a votació. Vots a favor? Gràcies. El punt número 4 és la proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal a través de l'àrea de desenvolupament local i l'associació Agrupem, Agrupació Empresarial del Pla d'Urgell, per a l'exercici d'actuacions d'interès comú. Atès que Agrupem és una entitat sense afany de lucre nascuda oficialment al juny del 22, que actualment agrupa aproximadament unes 150 empreses de la comarca. Atès l'informe de secretaria de 18 de febrer, atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General de 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, l'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal a través de l'àrea de desenvolupament local i l'associació Agrupem per a l'exercici d'actuacions d'interès comú, el qual implica la cessió d'ús d'instal·lacions ubicades en l'adreça carrer Prat de la Riba número 1 de la població de Mollerussa. Segon, notificar el present acord a l'associació Agrupem per al seu coneixement i efectes oportuns, així com també al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. Tercer, autoritzar el senyor president per a la signatura de documentació que sigui de menester. Molt bé, alguna pregunta sobre aquest punt? Només informar que aquest punt s'ha d'aprovar per majoria absoluta. Molt bé, vots a favor? Gràcies. El punt 5, proposta d'aprovació de la modificació del registre d'activitats de tractament del Consell Comarcal del Pla d'Urgell per a incorporació de canvis en el Departament de Desenvolupament Local. Aquí teniu tota la relació d'antecedents. D'acord amb l'informe tècnic de la redacció de les fitxes 21 i 22, quedarien redactades de la següent manera. Aquí teniu tots els quadres. Atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General de data 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la modificació del registre d'activitats de tractament del Consell Comarcal del Pla d'Urgell, vigent d'acord amb el que preveu el reglament 2016/679 del Parlament Europeu, relatiu a la protecció de les persones físiques pel que fa al tractament de dades personals i a la lliure circulació d'aquestes dades en les fitxes que consten en els antecedents d'aquesta proposta. Segon, que es publiqui l'inventari modificat de les activitats de tractament a la seu electrònica del Consell en compliment de l'article 31.2 de la Llei Orgànica 3/18 de protecció de dades personal i garantia dels drets digitals. Molt bé, algun dubte sobre aquest punt? Doncs passem a votació. Vots a favor? Gràcies. El punt 6, proposta d'aprovació inicial de les bases reguladores en la concessió d'ajuts al menjador per al curs escolar 2025-2026 en base a la disposició addicional tercera del decret 160/96 i la disposició addicional primera del decret 161/96. Atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General de data 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment les bases reguladores per a la concessió d'ajuts al menjador per al curs escolar 25-26 en base a la disposició addicional tercera del decret 160/96 i la disposició primera del decret 161/96. I sotmetre'ls a informació pública mitjançant edicte al butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis electrònics d'aquell Consell Comarcal per un termini de 20 dies hàbils, per tal que els interessats puguin presentar les reclamacions que consideren adients. Així mateix, en una referència de l'anunci s'ha d'inserir en el Diari Oficial de la Generalitat. Si no es presenten reclamacions durant el termini legal, es consideraran definitivament aprovades. Segon, autoritzar el senyor president a la signatura de documentació necessària. Molt bé, alguna pregunta sobre aquest punt? Doncs passem a votació. Vots a favor? Gràcies. Punt 7. Proposta d'aprovació inicial de les bases per a la concessió d'ajuts individuals de menjador adreçats a l'alumnat d'ensenyaments obligatoris i de segon cicle d'educació infantil dels centres educatius sufragats amb fons públics per al curs 25-26. Atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General celebrada en data 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment les bases per a la concessió d'ajuts individuals de menjador adreçats a l'alumnat d'ensenyament obligatoris i de segon cicle d'educació infantil dels centres educatius sufragats amb fons públics per al curs 25-26 i sotmetre'ls a informació pública mitjançant edicte al butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis del Consell Comarcal per un termini de 10 dies hàbils, per tal que els interessats puguin presentar les reclamacions que consideren adients. Així mateix, una referència de l'anunci s'ha d'inserir en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i si no es presenten reclamacions durant el termini legal es consideraran definitivament aprovades.
D'acord. No, ara se m'havia plantejat el dubte de que a l'anterior eren 20 dies amb aquest 10. Vale. Ok, d'acord. Doncs, perfecte. I segon, autoritzar el senyor president a la signatura de documentació necessària per a la tramitació d'aquest acord. Alguna intervenció al respecte? Doncs passarem a votacions. Vots a favor? Molt bé, moltes gràcies. Punt número 8. Proposta d'aprovació de l'aixecament del reparament en relació a la revisió de preus, anualitat 25, del contracte de gestió del servei públic de la recollida de residus sòlids urbans dels ajuntaments de la comarca respecte al concepte d'amortització d'àrees soterrades. Atès l'informe de secretaria de 4 de març, vist l'informe d'intervenció de 24 de març, d'acord amb el qual s'informa desfavorablement la revisió de preus respecte al concepte d'amortització d'àrees soterrades, atès l'informe de discrepàncies del coordinador del Servei de Medi Ambient de 28 de març, en el qual es proposa que per la revisió del concepte d'amortització de les àrees soterrades es continuï usant l'Euríbor del mes de gener, atès que així ha estat des de l'inici del contracte. Atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General, de data 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'aixecament del reparament en relació a la revisió de preus, anualitat 25, del contracte de gestió del servei públic de la recollida de residus sòlids urbans dels ajuntaments de la comarca respecte al concepte d'amortització d'àrees soterrades, en tant que des de l'inici del contracte la revisió de preus de l'amortització de les àrees soterrades s'ha dut a terme amb l'Euríbor del mes de gener. Segon, autoritzar el president per la signatura de documentació que sigui de menester. Molt bé, alguna intervenció, algun dubte? Doncs passem a votació. Vots a favor? Gràcies. Punt número 9, proposta d'aprovació del reconeixement de compatibilitat del personal funcionari per l'exercici d'una segona activitat en el sector públic. Atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General, serà en data 8 d'abril. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, reconèixer la compatibilitat del senyor Pol, tècnic d'Administració General de Secretaria d'aquest Consell Comarcal, qui exerceix les seves funcions en règim de funcionari de carrera per tal que pugui desenvolupar les tasques previstes en la sol·licitud presentada com a professor universitari substitut a la UDL, condicionat a que respecti el límit previst als articles 7 i 5, respectivament de les lleis 53/84 i 21/87, que concretament estableixen que la quantitat global percebuda dels dos llocs o activitats no superi la remuneració corresponent a l'activitat principal estimada en règim de dedicació ordinària, incrementada en un 30% per als funcionaris del grup A o personal d'un nivell equivalent. Segon, d'acord amb l'article 3 de la llei 53/84, l'autorització de compatibilitat no suposa una modificació de la jornada de treball i horari. L'autorització de compatibilitat es condiciona al seu compliment estricte. Tercer, el reconeixement de compatibilitat s'atorga condicionat al compliment dels requisits legals previstos per la normativa de règim d'incompatibilitats vigent. Quart, que aquest acord es comunica als interessats per al seu coneixement i els seus efectes oportuns. Molt bé, algun dubte, alguna intervenció? Doncs passem a votar. Vots a favor? Gràcies. Punt número 10, proposta d'aprovació de la signatura del contracte de cessió en comodat del fons documental de l'Associació Cultural Tots som de casa entre el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, el Consell Comarcal del Pla d'Urgell i l'Associació Cultural Tots som de casa. Atès que l'Associació Cultural Tots som de casa és titular de la publicació Avenç del Palau d'Anglesola, el fons documental té un abast cronològic que va des de l'any 76 al 2025, amb un volum de 1,5 metres lineals de documentació en paper. Alhora, el fons també conté documentació fotogràfica i la totalitat dels números de la revista L'Avenç del Palau d'Anglesola, que edita l'esmentada associació. Atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General de data 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, l'aprovació de la signatura del contracte de cessió en règim de comodat del fons de l'Associació Cultural Tots som de casa entre el Departament de Cultura de la Generalitat, el Consell Comarcal i l'Associació Cultural Tots som de casa, atesa la voluntat d'aquesta associació d'arxivar la documentació de la revista Avenç en un fons documental propi dins l'Arxiu Comarcal del Pla d'Urgell. Segon, remetre l'acord d'aprovació al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya per al seu coneixement i efectes. Tercer, autoritzar el senyor president per la signatura de documentació que sigui de menester. Molt bé, algun comentari, algun dubte? Doncs passaríem a votació. Vots a favor? Gràcies. Punt número 11. Proposta d'aprovació de l'adhesió a l'acord marc de subministrament de llicències Microsoft a través de l'acord marc del Consorci LocalRed. Atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General del 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'adhesió del Consell Comarcal a l'acord marc de subministrament de llicències Microsoft per una durada inicial de 2 anys.
Segon, per tal de facilitar la tramitació del procediment i la posterior execució del contracte, una vegada adjudicat, el Consell Comarcal del Pla d'Urgell es compromet a facilitar al Consorci Local Red la informació que li sigui requerida, dins del termini que el Consorci estableix per això. B. Comunicar al Consorci Local Red qualsevol incidència que sorgeixi en relació amb l'execució del contracte basat en l'acord marc Sistema Dinàmic d'Adquisició, perquè, si és el cas, procedeixi a exercir les responsabilitats que correspongui. C. Realitzar la recepció dels serveis contractats i efectuar el seu pagament. Tercer, designar com a persona de contacte per a mantenir les comunicacions que procedeix amb el Consorci Local Red en relació amb l'acord marc a Antoni, cap del Departament de Noves Tecnologies del Consell Comarcal. Quart, notificar aquest acord al Consorci Local Red, així com a la resta d'empreses licitadores. Cinquè, autoritzar el senyor president a la signatura de documentació que sigui de menester. Molt bé, algun dubte, alguna intervenció? Doncs passem a votació. Vots a favor? Gràcies. Punt número 12, proposta de ratificació del decret de presidència número 289 de 31 de març relatiu a la sol·licitud de subvenció del PUOS, període 25-29, obra substitució del sistema de climatització de la seu del Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Jo llanço una proposta als caps, a cada portaveu, de que el 12, 13 i 14 els votem tots conjuntament, si tots hi esteu d'acord. Vale? Doncs el punt número 12 és sobre l'obra de substitució del sistema de climatització de la seu del Consell Comarcal. Vale, que sí, amb un import, amb un pressupost de 261.370 euros i 25 cèntims. El punt número 13 és sol·licitud de subvenció del PUOS, és el decret 290 per l'obra millora de l'aparcament exterior de la seu del Consell Comarcal, per el projecte l'import està amb 141.783 euros i 35 cèntims. I el decret 291 és la sol·licitud del PUOS per la reforma de dependències de la seu del Consell Comarcal, que el projecte està valorat amb 156.155,05 punts. I es proposa, doncs, primer, aprovar les sol·licituds, segon, que aquests decrets se'n doni compte a la Generalitat de Catalunya, al Departament de Presidència, els efectes oportuns. Tercer, això és el que diu els decrets, perdoneu. Atès l'informe favorable de la Comissió Informativa del 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, ratificar els decrets de presidència número 289, 290 i 291, de data 31 de març, i segon, autoritzar el president a la signatura de documentació que sigui necessària per a la tramitació d'aquest acord. Algú vol fer algun comentari, alguna intervenció? Doncs passaríem a votar aquests tres punts, 12, 13 i 14. Vots a favor? Molt bé, gràcies. Passem al punt número 15. Sí, gràcies. Comentar dues coses. Una, a nivell informatiu, els serveis tècnics de la casa, pel que fa al PUOS, han tramitat 28 memòries de PUOS dels diferents ajuntaments de la comarca per un import total de 6,8 milions d'euros. Crec que és de mèrit que ho diguem aquí, no? Que és una feinada que estan fent els serveis tècnics de la casa. I segon, ja ho vaig esmentar, no recordo si ho vaig esmentar a la comissió o ho vaig esmentar al Consell d'Alcaldies, que de la reunió que vam tindre amb el secretari general, amb el director general d'Administracions Públiques, ja li vam recordar, i ho recordarem més endavant perquè així sigo fet, que el conseller va dir públicament que els diners que sobressen de les obres no executades pels ajuntaments podrien revertir amb els consells comarcals, i que això seria cap a l'anualitat 2028. Això s'ha fet públic en diferents actes per part tant del conseller com del secretari general d'Administracions Públiques, però no ho diuen les bases del PUOS. I des d'aquest Consell anirem insistint perquè de part del Departament trobin la fórmula jurídica de modificació de les bases perquè això es mantingui així i poder obtenir més recursos tant per a aquest Consell com per a la resta de consells del país. Punt número 15. Proposta d'aprovació dels reconeixements extraoficials de crèdit de la relació de factures número 2. Es proposa al ple, vista l'existència d'unes obligacions econòmiques pendents de pagament adquirides en l'exercici 25 del gener, febrer i març, la relació de factures número 22 per un import de 5.975
€5.957,65. Vist l'informe de l'òrgan gestor del 7 d'abril, vist l'informe d'intervenció del 7 d'abril, atès l'informe favorable de la Comissió Informativa General de 8 d'abril, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el reconeixement extraoficial de crèdits en la relació d'obligacions econòmiques pendents de pagament i imputació pressupostària adquirits en l'exercici 25 per un import, com hem dit abans, que la relació número 22, l'import líquid és de €5.957,65. Segon, aplicar amb càrrec a les aplicacions pressupostàries corresponents del pressupost de l'exercici 25 els corresponents crèdits. Molt bé, alguna intervenció, algun dubte? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Gràcies. Molt bé, passem ara al punt 16 i 17, que són mocions. El punt número 16 és la moció en relació amb les deficiències recurrents a la xarxa de subministraments elèctric de la comarca. Si ningú té cap inconvenient, passaria directament als acords. Vale. Per tot l'exposat, es proposa al ple del Consell Comarcal d'Urgell l'adopció dels següents acords. Primer, demanar a la Direcció General d'Energia de la Generalitat de Catalunya un informe detallat dels diferents episodis, detalls de les diferents línies de subministrament que subministren al Pla d'Urgell durant el darrer any. Segon, exercir a les empreses que fan ús de la xarxa elèctrica del Pla d'Urgell que avaluen i diagnostiquen l'estat de la xarxa i el compliment de les normatives pertinents, així com també les inversions necessàries per minimitzar aquests talls. Tercer, transmetre aquests manifests als municipis de la comarca, als municipis de les comarques veïnes, als consells comarcals limítrofs i a la Diputació de Lleida per tal d'ampliar-ne el suport i poder treballar de manera conjunta per obtenir una solució definitiva. Mollerussa a la data de la signatura. Molt bé, algú vol fer algun comentari? Senzillament dir que és una llàstima que de tant en quant haguem de tornar a fer mocions com aquest tipus per un mal manteniment de la xarxa elèctrica per part d'empreses privades, en aquest cas Endesa i la resta d'empreses que subministren energia elèctrica i que sempre s'escuden amb talls produïts per aus o algunes altres excuses vanes quan està demostrat claríssimament que és una manca de manteniment de les infraestructures que paguem entre tots. Molt bé, doncs si us sembla bé passaríem a votació. Vots a favor? Gràcies, s'aprova per unanimitat. Passem ara al punt número 17, és una moció de rebuig a la planta incineradora de residus urbans de Gap-Grinyó. Aquí també, si em permeteu, passaré directe als acords. Es proposa al ple del Consell Comarcal l'adopció dels següents acords. Primer, rebutjar qualsevol planta d'incineració de residus i condicionar el suport a les plantes de tractament de residus i de dejeccions ramaderes a l'aplicació estricta del principi de precaució. Segon, demanar a l'administració catalana la màxima col·laboració i complicitat amb els ramaders per tal d'impulsar totes aquelles mesures que permetin resoldre el problema de la gestió de purins, d'acord amb un sistema energèticament eficient, assumible econòmicament i que ofereixi prou garanties per a la salut de les persones i la qualitat mediambiental, que són els dos béns comuns a preservar per sobre de tot. Tercer, exigir a la Generalitat de Catalunya l'elaboració d'un pla d'equilibri territorial que garanteixi un desenvolupament sostenible i equilibrat de totes les comarques catalanes, evitant la concentració excessiva d'infraestructures amb impacte ambiental a les Terres de Ponent i assegurant que les decisions que afecten el nostre territori es prenguin tenint en compte la voluntat i necessitats locals. Quart, informar del resultat de la moció a la Conselleria de Territori, als promotors del projecte de la planta incineradora de residus i a les principals institucions de Ponent, Diputació de Lleida, Consells Comarcals i Ajuntaments. Molt bé, no sé si algú vol fer alguna intervenció. Torna a ser una llàstima, ja vam aprovar una moció fa uns mesos sobre la qualitat de l'aire a la comarca i a les comarques veïnes. Doncs la gestió d'un subproducte com són els purins per cremar residus sòlids urbans. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor d'aquesta moció? Molt bé, abstencions? Gràcies. Passem ara al punt número 18, donar compte dels acords adoptats en la Junta de Govern del dia 14 de març. Doncs els acords que es van donar compte són el 2, proposta d'aprovació del conveni entre el Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida i els Consells Comarcals de les Garrigues, Segrià, Pla d'Urgell, Urgell i Noguera per al projecte
de Reeixim l'Oest per l'any 24. El punt número 3, proposta d'aprovació de la sol·licitud de pròrroga del conveni de col·laboració entre el Departament de Drets Socials i Inclusió de la Generalitat de Catalunya i el Consell Comarcal del Pla d'Urgell per a la prestació del CEDIAP. Punt 4, proposta d'aprovació de la pròrroga del contracte de la gestió del servei públic, modalitat de concert, de l'explotació, conservació i manteniment dels sistemes de sanejament d'aigües residuals de Fondarella, Belllloc d'Urgell, Linyola, Barbens i Bars d'Urgell, Bellvís i Torregrossa i Juneda. I el cinquè punt, proposta d'aprovació de les bases reguladores del procés per a la provisió de llocs de treball de comandaments denominats cap de desenvolupament local i coordinador de serveis socials bàsics. No hi va haver assumptes d'urgència i tampoc hi va haver pregs i preguntes. Vol haver alguna pregunta sobre aquest punt? Doncs passem a punts d'urgència, que no en tenim, i pregs i preguntes. No sé si algun dels consellers o conselleres vol preguntar alguna cosa. Hola, bona tarda. Hi ha un grup de famílies belllloquines que ens han encomanat un encàrrec. L'encàrrec de preguntar al Consell a veure com està un tema que van presentar un escrit fa bastant temps i des del Consell no s'ha rebut resposta. Llavors l'escrit és un tema recurrent, que és la segona parada del bus a Belllloc. Ja sabeu tots que és un tema que ja fa temps que l'anem allargant. Això va començar el 23, a l'octubre del 2023, i estem acabant el curs 2024-25 i continuem igual. Llavors les famílies tenen la inquietud de veure què és el que està passant. Si això serà possible, va semblar que sí, que el Consell va fer unes gestions que semblava que hi hauria una solució, però el temps va passant i la segona parada no arriba. I a més ara, amb la incongruència o amb la casuística que hi ha 2 autocars que venen a Belllloc al dematí i paren els 2 al mateix lloc. Semblaria de lògica i de total coherència que un parés en un lloc i l'altre parés a l'altra punta del poble, que és el que estan demanant les famílies. No sé, sembla molt complicat poder aconseguir això. Només era això, que les famílies ens ho han encomanat i aprofitant el ple del Consell, doncs preguntem com està la situació. Gràcies. Gràcies per la pregunta. Crec que ja n'hem parlat aquí alguna altra vegada i al ple de l'Ajuntament de Belllloc també hi hem parlat. El Consell va contestar a l'Ajuntament. Ara tinc dubtes de si l'Ajuntament va contestar a les sol·licituds dels veïns i veïnes. Ja en vam parlar no fa gaire al ple de l'Ajuntament. Aquest any, l'any passat, vam demanar autorització a Educació. Educació ens va dir que no autoritzava la segona parada, perquè en definitiva és Educació qui ha de pagar o ha d'autoritzar. Autoritza perquè és ella qui paga si hi ha sobrecost o no. A l'inici d'aquest curs escolar hem tingut molts problemes per trobar una empresa que vulgui agafar aquesta línia. Hem hagut de fer 2 o 3 adjudicacions directes perquè l'empresa que tota la vida havia prestat la línia no entrava a la licitació. Es presentava, però oferia un preu o demanava un preu superior al que Educació autoritzava. Per tant, 3 vegades el concurs va quedar desert, 3 vegades vam tenir que fer una adjudicació directa amb una altra empresa, que si no m'equivoco era Gamont. Finalment, després de reunions amb la Conselleria d'Educació, i aquí crec que he de donar gràcies al personal de la casa que s'ocupa del Departament d'Educació, perquè al final els hi va fer veure que la baixada de preus que havia fet Educació al començament de curs, que crec recordar que de mitjana era superior al 20% de rebaixa de preu que paga els transportistes respecte als altres anys, doncs li va fer veure, els serveis de la casa li van fer veure al Departament d'Educació que aquí la cosa no funcionava. Va autoritzar un augment de preu amb aquesta línia, que tot i així és inferior al preu que es pagava el curs passat. I al final vam fer una quarta licitació i l'ha guanyat el licitador que sempre prestava el servei. Una vegada hem tingut un licitador amb contracte i tal,
ara no em voldria equivocar, però deu fer un parell de setmanes que des de l'Ajuntament de Belllloc s'ha demanat al Consell Comarcal tornar a reprendre aquest tema de tindre 2 parades a Belllloc. I s'ha plantejat 3 casuístiques, aprofitant que el contracte actual preveu 2 vehicles. Una, que els 2 vehicles facin parada no a la plaça Lluís Companys, sinó a la Cruïlla amb el camí de Vilanova, amb camí Sant Jordi, el que en diem nosaltres l'antiga bàscula, la bàscula vella. Hi ha 3 opcions. Una, que els 2 autocars paren allí i després parin a la Costereta. La segona opció és que un vehicle pari sempre a la Costereta i que el segon vehicle pari a la bàscula vella i després pari a la Costereta. O la tercera opció és que un vehicle pari a la Costereta i el segon vehicle pari a la bàscula vella i directament ja tiri cap a Mollerussa. Li hem plantejat aquestes 3 opcions. Ara, des del Consell Comarcal, els serveis tècnics han de fer la valoració del que representen les 3 opcions, passar-ho a Educació i esperar que Educació ens contesti si autoritza o no aquesta segona parada. El trajecte que fem passar en aquesta segona parada no és per dintre el poble, sinó és seguint tot el carrer Sant Jordi, anant a buscar la carretera de Bellvís, passant per damunt del pont i d'això. Senzillament perquè, o com ho justifiquem? Ho justifiquem perquè tenim augmentat la freqüència del tren, el que pot provocar que l'autobús es vegi enganxat per les barreres baixades, el que vol dir que pèrdua de temps, etc. I per seguretat, doncs, preferim la via de que vagin a voltar la carretera de Bellvís i d'això. Veurem què ens diu Educació. Com a Ajuntament hem apretat i com a Consell apretaríem Educació perquè acceptin aquesta proposta. Suposo que les famílies agrairan el treball que s'està fent des del Consell i des de l'Ajuntament i esperem que doni el resultat que tots esperen, no? Que es produeixi aquesta segona parada, perquè entenem que els costos, si agafem aquesta tercera opció de que un vehicle pari en un espai i l'altre vehicle i l'altre lloc, no té per què incrementar els costos, suposem. Però, bueno, això els tècnics ho calcularan i decidiran. Ensenyament esperem que tinguin a bé autoritzar-ho. Ja que no és una excepció, és una pràctica comú que es fa a molts pobles del Pla i, per tant, no estem demanant res excepcional ni res diferent. Molt bé, gràcies. Gràcies. No sé si algú més vol comentar alguna altra cosa. Si no, donaríem per acabat el ple. No sense abans recordar, si m'ho permeteu, que avui és 14 d'abril, el dia de proclamació de la República, i crec que és de rebut recordar-ho amb la situació actual, de que encara tenim gent que per defensar el país encara està patint represàlies, encara està patint exili i que hi ha dies com avui també està bé recordar-los i no només amb festes i amb tuits i amb comentaris a les xarxes. Molt bé, gràcies a tots i fins la propera.